Ott P, campeón del mundo de trial sim, ha inscrito su nombre en el libro del récord Guinness. Su hazaña ha consistido en subir los 747 escalones del Hotel Ars en Barcelona en un tiempo de 25 minutos y 33 segundos. P superaba de esta forma la marca anterior, los 45 minutos que se tardaron en subir la Torre Eiffel. Les hablamos ahora de un peculiar récord sobre una bicicleta. El campeón mundial de trial sim, el catalán Ott P, ha entrado en el Guinness tras subir los 747 escalones del Hotel Arts en Barcelona. Este campeón de trial devoró a los lomos de su bicicleta Monty ante la presencia de curiosos y de un notario todos los escalones que unen la planta 0 con el piso 44 del Hotel Arts en Barcelona. El tiempo que invirtió fue de 25 minutos y 33 segundos y lo consiguió sin apoyar ninguna vez los pies en el suelo. La prueba, que requirió la velocidad del notario para seguir al ciclista por las escaleras del hotel, fue todo un éxito. Ott P destierra de esta manera del Guinness a los franceses Salatier y Rionder, que tenían el récord de la especialidad desde 1987. Ott P ha tornat a demostrar que és el rei del ciclisme de trial. A més d'haver guanyat 11 vegades el Mundial de l'Especialitat, ara ha inscrit el seu nom al llibre Guinness dels rècords. Ahir Ott P va pujar en bicicleta als 44 pisos de l'Hotel Arts de Barcelona en només 25 minuts i 33 segons. Mentre aquest funambulista de 26 anys feia l'escalada sense tocar peu a terra, un notari el seguia a peu, auxiliat per dos ajudants que l'anaven rellevant perquè no es cansés, perquè 747 graons són molt graons. Pi ha pulveritzat el rècord anterior, que des de 1987 estava en mans de dos francesos que van pujar al segon pis de la Torre Eiffel. D'altra banda, el campió mundial de bike trial, Ott P, ha entrat al llibre Guinness dels rècords amb un de molt peculiar. Ahir a la nit, Ott P va pujar amb la seva bicicleta els 747 graons que separen la planta baixa de l'Hotel Arts de Barcelona del pis 44. Ho va fer en 25 minuts i 33 segons. El notari va necessitar dos ajudants per certificar sense error que Ott P no havia tocat el terra amb els peus en cap moment. El català Ott P ha entrat al llibre Guinness dels rècords en pujar en bicicleta als 747 graons de l'Hotel Arts de Barcelona en tan sols 25 minuts i 33 segons. L'objectiu de l'esportista d'Esplugues de Llobregat era rebaixar el rècord anterior, que estava en 45 minuts, i ho va aconseguir amb escreix. A sobre d'una bicicleta Monty, Ott P va pujar als 44 pisos de l'Hotel Arts, sense posar ni un sol cop els peus a terra. Tot i la dificultat de l'últim tram d'escales, que eren de fusta, Pi va aconseguir el seu objectiu, malgrat que hi van haver moments en què creia que no ho aconseguiria. L'últim tram donava voltes al cap perquè abans ho he estat provant i m'he caigut, de 10 vegades m'he caigut 8 vegades i patia perquè era supervertical, es movia tot, i és, però és que tenia tanta gent al redor meu que diu que és que no pots fallar, tio, no pots fallar, no pots fallar, i al final, hòstia, supercontent, tio, uah, quina passada, de veritat, eh? Una passada. Després d'aconseguir el rècord, l'eufòria era general. Ott P ha entrat per la porta gran en el llibre Guinness dels rècords. E non abandonamos o mundo das dúas rodas porque a nosa seguinte referencia informativa é unha peculiar prova de ciclismo. O piloto catalán Ott P protagonizou toda unha fazaña, ascender o cumio dun rañaceos polas escaleiras. De sobra son coñecidas as habilidades deste ciclista sobre a súa máquina de trial sim. Sin embargo, todo o quecemento quedaba curto para a empresa que se propuxera. O cumio deste rañaceos, sede do Hotel Arts de Barcelona, era a súa meta. O método a ascender chanzo a chanzo polas escaleiras de emerxencia. A expectación era máxima e o certo é que o piloto catalán non defraudou a ninguén. Difícil tarefa para os cámaras seguir as escaleiras arriba, pero por fin Ott P conseguiu o seu propósito. Inda que con claros síntomas de esgotamento físico, o ciclista cumpriu o objetivo marcado. El campió del món de bike trial, Ott P, ha entrat al llibre Guinness dels rècords després d'haver superat una prova tan difícil com sorprenent. Ahir a la nit va pujar amb la bicicleta i sense posar en cap moment els peus a terra els 747 graons que separen la planta baixa de l'Hotel Arts de Barcelona del pis 44. Un notari i dos ajudants van ser necessaris per certificar-ho.
Per mèrits propis, Ot Pi ha passat a formar part de les llegendes del llibre Guinness dels rècords. El català va aconseguir pujar en bicicleta als 44 pisos de l'Hotel Arts en tan sols 25 minuts i 33 segons. El rècord anterior estava en 45 minuts i per aconseguir superar-lo, Ot Pi ha hagut de seguir durant els últims mesos uns entrenaments molt exigents per estar a punt per la prova. Home, els entrenaments han sigut molt durs, no? Realment la torre ja l'he pujat unes quantes vegades, no? I ara, realment entre setmana m'anava a les escales de darrere dels fons de Montjuïc i les pujava moltes vegades seguides, no? Fins que acabava superesgotat, no? Sempre calculant que eren les mateixes esgraons que aquí tenia l'hotel, no? I he anat aguantant bastant bé, a un ritme molt fort. El cansament i la calor eren els enemics a batre durant l'ascensió i Ot Pi els va vèncer amb esforç i seguretat en ell mateix. No perdre la concentració és una cosa molt important. Llavors, conservar la teva seguretat en tu mateix i, sobretot, mirar que les forces, que la ment pugui més que les teves pròpies forces. La terrassa de l'Hotel Arts va ser el punt culminant de la prova d'ahir. Quan Ot Pi va arribar, l'eufòria era general i tot eren felicitacions per al corredor, que es mostrava d'allò més satisfet. No sé, tio, que la vida em sembla que sóc un tio afortunat perquè hi ha moments a la vida que necessito un xic de sort i jo l'he tingut. Els 747 esglaons de l'Hotel Arts van ser els autèntics testimonis de la gesta d'Ot Pi. Si pujar més de 40 pisos a peu ja és un exercici cansat, s'imaginen com deu ser fer-ho amb bicicleta? Aquesta és la peripècia que ha permès a l'esportista Ot Pi aconseguir un rècord Guinness. Va pujar amb la seva bicicleta els 747 graons que hi ha des del vestíbul fins a la terrassa de l'Hotel Arts en 25 minuts i mig. De seguida ho acabarem de veure. L'11 vegades campió del món de bike trial, el trial per bicicletes Ot Pi, ha aconseguit un rècord Guinness. L'esportista d'Esplugues va pujar ahir els més de 700 graons que hi ha fins a la terrassa de l'Hotel Arts en 25 minuts i mig. Amb aquest temps supera de llarg la marca que fa 9 anys van establir dos ciclistes francesos pujant fins al segon pis de la Torre Eiffel. Ot Pi va fer un escalfament força espectacular. Aquest noi d'Esplugues ha estat 11 vegades campió del món de la seva especialitat, però no en tenia prou. Sabia que l'any 1987 uns francesos van pujar les escales que hi ha fins al segon pis de la Torre Eiffel en gairebé 47 minuts. Ahir va acceptar el repte de superar el rècord. Els 747 graons que hi ha entre la planta baixa i la terrassa de l'Hotel Arts eren l'objectiu. Un equip de televisió i un notari havien de controlar l'intent. Al cap de 25 minuts i 33 segons de començar, Ot Pi va aconseguir el que es proposava. Per aconseguir fer aquest rècord, Ot Pi s'ha entrenat durant més de 6 mesos pujant i baixant les escales que hi ha entre la Fira de Barcelona i el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Hòstia, he patit molt, perquè realment els últims esglaons eren molt difícils, perquè havia molta pujada, eren artificials i m'ha fet patir molt. He perdut molt de temps als últims esglaons. Però realment estic molt, molt content perquè, hòstia, he anat superbé, no m'he cansat gaire i l'últim tram ha sigut una passada. La gent cridant, tot, i l'últim esgraó ha sigut ja una satisfacció brutal. Estic molt content. El recordista va reconèixer que gairebé sempre que s'entrenava fallava a la darrera zona. Torna a fer. Bona tarda. El seu nom? Maria. Maria, des d'on? De Barcelona. Des de Barcelona. Maria, doncs, li toca la pregunta a mi imatge. Estigui ben atenta. Aquest esportista que veu ara, Ot Pi, ha estat 11 vegades campió del món de trialcint i ha pujat en bicicleta, tal com està veient, totes les escales d'un dels edificis més alts de Barcelona. Sap de quin? Marc? Perdó? Marc? Marc? Un edifici de Barcelona. Quin edifici és el que ha pujat? Perdó, l'edifici... Sí. Un moment. Sí. És aquest que es veu? Sí, està pujant les escales. Uh-huh. I ha arribat al final de tot, ha fet un rècord Guinness, rècord pues, mundial. No, sí, en cas demano ajuda. Demana ajuda? Sí. D'acord, doncs, ben fet, si no ho té massa clar. Gràcies, adeu-siau. Vale.
a una persona que té un currículum impressionant. Presten atenció. 11 vegades campió del món de bike trial, 14 vegades campió d'Espanya de la mateixa modalitat, 7 vegades guanyador de la Copa del Món Indoor, 4 rècords del món i, per si fora poc, des del passat dimarts entra en el llibre Guinness dels rècords per pujar 44 pisos en la seva bicicleta. Ell és Ot Pi. Impressionant, eh? Bueno. Una miqueta, no? Bueno, el passat dimarts vas batre un rècord, vas entrar en el llibre Guinness dels rècords. Exacte. Com va consistir aquesta hazaña? Bé, va ser una cosa molt difícil, eh? Perquè va ser pujar als 44 pisos de l'Hotel Arts de Barcelona. 44 pisos? 747 escales, sense posar... 747? Sense posar cap peu a terra. Cap? Cap, ni un. Ho tenia que fer en menys de 45 minuts, no? Bueno, i vas batre un altre rècord, perquè si no ho tinc mal apuntat, 25 minuts, 33 segons i 34 dècimes. Exacte. O sigui, quasi que ni se ho esperaven. Que va, de totes maneres, tot s'ha de dir que portava una preparació de 6 mesos. 6 mesos. I això va fer, doncs, que el pulveritzés, no, el rècord. I va haver algun moment dur? Bueno. Que dius, si va haver-hi, no arriba? Va ser una passada, no? Perquè, de fet, al final es va fer una estructura de fusta, per tal de poder accedir a la terrassa, no? I realment, provant-ho, em vaig rascar els braços i tot, perquè era molt estreta l'escala. Però al final, dic, vaig confiar en la meva sort, a vegades, en els moments difícils, no? I ho vaig poder assolir, no? I va ser una passada, perquè els mitjans de comunicació, tothom abraçant-me, el de l'hotel, els sponsors, tothom al final abraçant-me, perquè sabien que era una cosa molt difícil, no? I, bueno, tu quant de temps portes dedicant-te a la bicicleta? Jo vaig començar als 6 anys. Als 6 anys. I ara en tinc 25, o sigui, ja porto 19 anys anant en bicicleta. I això que era, per algo que tu li vas agafar passió des d'un primer moment? No, això va ser més que res perquè el meu pare va ser campió d'Espanya de trial de moto, és el Pere Pi, hi ha molta gent de 40, de 50 anys, el deu conèixer de llavors. I llavors ell em va fer primer una moto, jo vaig caure, llavors no em va agradar, em va fer una bicicleta i jo i veia que pel pati de casa anava fent salts. Diu, aquest tio està... I llavors em va fer una bicicleta, em va introduir dintre aquest esport i llavors el 82 doncs, ja vaig guanyar el meu primer títol europeu. En el 82? En el 82. I bueno, per a fer aquestes coses necessita una bicicleta especial? Sí, exacte. O no? És una bicicleta doncs, molt lleugera, no? Pesa uns 9 quilos. Llavors és una bicicleta que porta frenos hidràulics, porta els pneumàtics de Kevlar, porta un protector aquí que fa que els moments que tinguis que pujar alguna cosa et puguis apujar. I de fet doncs, és una bicicleta doncs, amb unes característiques específiques per fer bike trial. Per fer bike trial. Exacte, sí. Bueno, i després de veure tot el palmarès d'èxits que tens, quin és el títol que li tens més carinyo, el que més feliç t'ha fet? Home, quasi podríem dir el del 1987, no? Què vas fer allà? Home, allà es va decidir tota l'última prova i es va decidir també amb un altre català, no? I realment hi havia el grup que volia que guanyés ells i hi havia el grup que volien que guanyés molta jo. Rivalitat molta rivalitat pel mig, veritat? A part, vull dir, era un altre sistema, no? Vull dir, anàvem tots junts, amb una selecció, llavors com s'assentaven aquí, ara s'assentaven allà, bueno, va ser una passada. Una no vaig poder guanyar, no? Esperem que acabes tenint molts més èxits i que seguisques en plena forma com... Quan va posar...